Avui us vull parlar de La nit més clara del Marc Parera. És una novel·la breu del 2024, així que si busques alguna cosa curteta però impactant, aquest és el teu llibre aquest estiu. Què tenim aquí? Doncs bàsicament la història del Damià en una forma com de diari, en el que sembla que ell vagi com anotant el que va fent cada dia. De fet, hi ha un detall que m'agrada molt, i és que hi ha aquests cercles petitets que, si veieu, canvien els colors i és com si fossin les llunes, com els dies que van passant entre un succés i un altre. I què trobem aquí? Doncs una història totalment colpidora sobre prostitució i sobre com una persona que està en un moment vulnerable pot accedir a fer-ho i com pot evolucionar, com és aquell mundillo, quin ambient hi ha, el tipus de persones que et trobes, tant per bé com, sobretot, per malament. I narrat d'una manera tan dolça que jo pensava, com pot ser que uns successos tan durs es puguin explicar d'una manera tan fàcil i tan àgil de llegir? No sé, xapó, m'ha encantat el llibre, encara que era com, buf, hem de digerir coses aquí que anem llegint. Perquè us explico, el Damià representa que té com uns 17 anys quan comença i veurem la seva vida fins als 20 i pico. Ja veurem com avança, quines persones coneix, a l'ambient amb les prostitutes, amb els clients, tot aquest món com tan secret d'aquesta Barcelona tan fosca i tan terrible que segur que segueix existint. Tot això amb aquest relat que també ens parla sobre la invisibilitat i de com realment podem no saber el que li està passant a una persona. No sé, jo us el recomano moltíssim, m'ha agradat molt, així que aquí el teniu, La nit més clara.